Bon dia a totes i a tots i benvinguts i benvingudes a l'espai de la CIVA en un dia tan especial per la nostra ciutat i per el conjunt de ciutats de Catalunya i de la resta d'Espanya que celebrem precisament la unitat d'acció davant l'erradicació de les violències masclistes, les violències que pateixen les dones pel simple fet de ser dones. Llavors, primer començarem amb salutacions. Aquí ens acompanya a la sala la tinenta d'alcaldessa de Seguretat Ciutadana, que és la Lídia Montero, i l'intendent major de la policia local, el Roberto Jorge. Són aquí perquè, com veieu, entre les persones que intervindrem tenim el Faustino Arias, que és responsable de la policia local de Gramenet, i el Germán Sola, que és també agent de la policia local de Santa Coloma de Gramenet, i després ells intervindran i us explicaran una de les línies innovadores que hem incorporat en l'atenció a les dones que pateixen violència masclista. El que avui fem és, si recordeu, farà aproximadament un any, i abans ho comentava amb la Laia, que és la presidenta de l'Associació de Comerciants i Industrials de la nostra ciutat, i ja aprofito i tanco la presentació a la Maribel com la directora de Polítiques d'Igualtat d'aquí de Santa Coloma de Gramenet. Ara li comentava a la Laia que fa aproximadament un any, pel novembre, nosaltres vam presentar el que era la xarxa Violeta, on identificàvem, si recordeu, perquè molts de vosaltres ja hi vau ser, diferents espais segurs en la nostra ciutat per garantir i evitar que primer per prevenir les violències masclistes, en tot cas, però si es produïen, tenir identificats diferents espais de refugi, espais Violeta, on amb la participació i la implicació, evidentment, dels nostres comerços locals i dels diferents espais que tenim oberts a determinades hores del dia, però també durant tot el dia, poguessin servir per activar el protocol contra la violència masclista. Evidentment, tot això porta una tasca implícita de sensibilització i de treball que ha anat fent durant tot aquest període de temps fins que en el març ens vam trobar en una situació de pandèmia i, evidentment, de restriccions quant a la mobilitat que ens han portat a haver de readaptar part d'aquest protocol per donar la millor resposta. El protocol en el qual s'inspira la nostra ciutat, que té com a valor diferencial, més enllà d'invertir recursos públics per tenir els carrers ben il·luminats, que també ho estem fent, per pensar en urbanisme que garanteixi precisament que la gent se senti segura i que les dones se sentin segures en els seus desplaçaments i de més, el que fem és, com a singularitat, incorporar espais i establiments de la nostra ciutat que han de garantir precisament l'activació del protocol per prevenir les agressions sexistes o sexuals que patim les dones. Llavors, en els moments de pandèmia hem fet diferents coses per reforçar aquest model que té clarament una línia innovadora i multidisciplinar quant a l'atenció i acompanyament a les dones que pateixen violència. I ara això ho desgranarem en les diferents intervencions. Per què és innovador i per què és multidisciplinar? És innovador perquè ens basem precisament en l'anàlisi de les dades, en l'anàlisi de la realitat per poder donar les millors respostes. I aquí és quan vam incorporar l'estudi específic de com impactava la Covid en la situació de violència que pateixen les dones. Això ens va portar a reforçar de manera clara, en temps de pandèmia de mobilitat restringida i també amb establiments tancats, a identificar quins eren, durant tot aquest període, els espais que esdevindrien referents en quant als refugis Violeta a la nostra ciutat per poder precisament reforçar-los i poder treballar en aquesta direcció per tenir un espai públic lliure de violència masclista. En aquesta direcció la Laia ens explicarà ara en breu com s'ha articulat això amb la col·laboració de l'Associació de Comerciants i Industrials de la nostra ciutat. Què més hem fet? Necessitem que la feina que es fa aquí en l'espai de la CIVA, a través de les professionals que hi treballen per ajudar a acompanyar i reparar les situacions de violència que pateixen les dones de la nostra ciutat, també arribi als barris. I aquí tenim un projecte, que després la Maribel explicarà en detall,
que és la Cibantu, que són les agents liles que començaran a treballar ja la setmana que ve en cadascun dels barris de la nostra ciutat per poder facilitar els recursos i les eines perquè les dones puguin aflorar, en aquest cas, les situacions de violència silent que moltes vegades estan patint i com ens mostrava l'estudi de la CIBA, moltes vegades amb més accentuació com a conseqüència de conviure de manera més continuada i més intensa amb els seus maltractadors. Què més s'ha fet aquí? I crec que això aporta un valor especial a lo que seria el nostre objectiu final, que és el desplegament d'un model feminista d'atenció integral a les dones en situació de violència. A part de reforçar el servei d'informació, atenció i recuperació de les dones en situació de violència, quan a les persones que estan treballant en el mateix, que també la Maribel després explicarà, és a dir, professionals i horari d'atenció, el que hem fet és quelcom molt important i que crec que és important remarcar-ho, que és la incorporació de nous serveis de forma innovadora per fer més fàcil la tasca de les dones de cara a sortir dels processos de violència. Un d'ells és fonamental, que les dones puguin interposar les denúncies aquí a la CIBA, que no s'hagin de desplaçar a la comissaria, sinó que això ho puguin fer aquí. I, evidentment, aquí hem incorporat com a recurs agents que s'han format específicament en l'atenció des de la lògica d'acompanyament a les dones per part de la policia local, que després això ens ho explicarà el Germán també amb molt més detall. Què hem fet també? I això ens ho explicarà el Faustino. Disposar d'una APP que també incorporem, una APP de seguretat, en el marc de l'APP de seguretat incorporem tot el que és el protocol de la xarxa Violeta. I creiem que això també ens aporta un factor de més eficàcia a l'hora d'atendre i prevenir aquestes violències masclistes. I finalment, que és el que vam presentar abans d'ahir, i crec que això és superimportant en el procés de recuperació i agència de les dones que han patit violència, que és la creació de la xarxa de referents. És a dir, des d'una perspectiva de sororitat i empoderament d'aquelles dones que han sortit de la situació de violència masclista i que poden esdevenir referents de la ciutat a nivell personal i a nivell col·lectiu, però també per a altres dones que poden estar en aquesta situació. Això seria un resum ràpid de totes les novetats que incorpora el protocol i que ara aniran explicant cadascuna de les persones que m'acompanyen aquí, que abans us he presentat, que estan liderant des de la seva professionalitat tot aquest protocol perquè sigui un èxit, amb l'objectiu final precisament que és prevenir i erradicar les situacions de violència, aportant tots els recursos a les dones i sobretot un procés de reparació i rescabalament del mal que estan patint, del qual les institucions també ens hem de fer responsables. Santa Coloma Xarxa Violeta va néixer ara fa un any amb la voluntat de fer de la nostra ciutat un espai públic, d'oci i festiu, lliure de violències masclistes. Una iniciativa coral, fruit de la implicació i el treball de les entitats de dones, del teixit associatiu i comercial, dels establiments de restauració, d'oci nocturn, de les institucions. D'homes i dones compromeses. Un nou model feminista i comunitari d'entendre la seguretat que ha tenyit de violeta la ciutat, desplegant una xarxa de professionals i d'espais segurs als quals les persones puguin adreçar-se davant d'una possible agressió sexista. Volem reconèixer la participació i el protagonisme de tots els establiments i serveis, més d'un centenar, que al llarg d'aquest any s'han adherit al projecte. L'agrupació del comerç i la indústria, locals d'oci, farmàcies, comerços, restaurants, taxis, autobusos i serveis com els apartaments, la grua municipal, el servei de neteja o d'agents cívics nocturns, entre d'altres. Al llarg d'aquests mesos hem sortit al carrer, hem presentat el projecte, hem fet formacions específiques a totes les persones i serveis implicats amb l'objectiu de disposar d'eines per identificar possibles situacions de violència masclista i coordinar una resposta conjunta davant de la necessitat d'activar el protocol. Una xarxa de persones professionals que estan darrere d'aquest protocol 24 hores, 365 dies. Policies, sanitaris, agents cívics nocturns, punts liles, serveis especialitzats en l'atenció a dones en situació de violència masclista i l'equip de psicòlogues de guàrdia expertes en la matèria. Ara ens enfrontem a un nou escenari,
a una pandèmia que va impactar com un tsunami a les nostres vides i que ha tingut unes terribles conseqüències sanitàries, socials i econòmiques, particularment per a les dones. Una de les més greus ha estat l'increment i la gravetat de la violència masclista en temps de confinament, que va convertir moltes llars en veritables presons per a les dones. Davant d'aquesta emergència, vam elaborar material de sensibilització i un protocol d'actuació en situacions de violència masclista en temps de pandèmia, disponible en 5 idiomes: català, castellà, anglès, àrab i xinès. Unes recomanacions adreçades tant a les dones que estaven patint aquesta violència com a veïnat i establiments de referència, com supermercats o farmàcies, davant d'una possible sospita o d'una demanda d'ajuda. No ens aturem. L'entorn és complex i ens exigeix flexibilitat i adaptació a les realitats canviants. Mesures com el toc de queda tenen també com a conseqüència que les dones tinguem una major percepció d'inseguretat i un major risc de patir agressions a l'espai públic. Davant d'aquest repte, volem anar més enllà amb noves propostes. Volem que la nostra ciutat expressi el seu rebuig a la violència també a l'espai públic. Volem reforçar la nostra xarxa d'espais segurs, de refugis violetes. Volem apropar la CIVA als barris desplegant un equip d'agents liles o crear una xarxa de dones referents que acompanyin a altres en els seus processos de recuperació. Ara, més que mai, Santa Coloma Violeta. Per una ciutat lliure de violències masclistes. Com diu la nostra alcaldessa, efectivament, i vostès també tenen un dossier de premsa on desenvolupem d'alguna manera aquestes mesures, el que estem portant a terme o l'element innovador de la ciutat de Santa Coloma és que no és una resposta reactiva a la violència masclista, sinó que el que estem intentant fer és una resposta preventiva, una resposta integral, i és quelcom diferencial de convertir la ciutat en un espai segur per les dones. No només des d'una perspectiva de seguretat subjectiva, que també al·ludia la nostra alcaldessa quan parlaven de l'enllumenat. És evident que els espais foscos les dones sentim una major inseguretat perquè hi ha un major risc de patir una agressió, això és evident, sinó que no només treballem des d'aquesta perspectiva de subjectivitat, sinó de crear, i ara ho veurem, tot un seguit de recursos, de serveis i d'equipaments que puguin donar una resposta immediata, integral, coordinada entre els diferents professionals i agents de la ciutat en l'acompanyament d'atenció a les dones en situació de violència masclista. Per això, un primer eix, clarament, que assenyalava l'alcaldessa, era un espai públic lliure de violències masclistes, i ahir, que és el que van treballar en la Laia Muñoz i en la ACI, amb els diferents comerços, establiments i serveis de la ciutat, és identificar quins espais podien convertir-se en punts lides, d'alguna manera, per entendre'ns amb un imaginari que tothom coneixem a l'actualitat, on una dona es pogués adreçar si estava patint una situació de violència. Ara ho explicarà la Laia, perquè això va ser molt important, però ara el que ens enfrontem és que amb la pandèmia, com assenyalava l'alcaldessa, ha impactat sobre la violència que patim les dones, i també les mesures que s'han pres han estat un element que han facilitat o han incrementat aquest context facilitador de la violència, i entre elles el toque de queda. Per tant, això ens obliga a pensar aquesta xarxa i a redissenyar aquesta xarxa d'espais segurs, d'espais violetes, a partir d'aquesta mesura que tenim del toc de queda. I ahir, Laia, si vols tu una mica desenvolupar i explicar també el paper importantíssim que heu tingut, i us agraïm de tot cor tota la tasca, la feina que heu fet a la ciutat en aquest sentit. Com activitats que estan romanent obertes a la ciutat, en el primer moment que des del Departament d'Igualtat se'ns fa la proposta, evidentment, de poder-nos posar en contactes i començar a iniciar, vam començar en un moment inicial, quan teníem els locals d'oci oberts, vam començar per aquell punt, perquè creiem que el punt calent també, tot i que malauradament les 24 hores passen agressions, però un dels moments de més inseguretat era al vespre, i vam començar amb els locals d'oci. I ara, donada la situació, com ara ens explicava la Maribel, amb el tema de la pandèmia i agafar tot el tema de toc de queda, la nostra col·laboració en aquest sentit és tota la part de sensibilització. Una de les coses que també ja va passar llavors és que a la que ja va sortir a conèixer els punts liles vam tindre
una gran allau de trucades que volien formar part d'aquesta xarxa, ser portaveus, que la sensibilització del comerç i dels negocis de la nostra ciutat estan molt sensibilitzats amb el que s'hauria la violència de gènere. I ara actualment el que estem treballant és en treballar amb els nous espais segons tinguem les opcions del toc de queda, com podrien ser les farmàcies que estan regularitzades, que poden estar a les 24 hores, i anar implementant nous punts com benzineres, el treball que es va fer, ja que destacar el treball que es va fer amb els taxis, o sigui, amb la companyia de taxis, amb les diferents companyies que operen aquí a Santa Coloma. Crec que també això ens dona molta xarxa a nivell de territori, i tenim exemples de portar noies a casa i, evidentment, sense passar pel taxímetre. O sigui, que la sensibilització en aquest sentit, realment crec que hem d'estar orgullosos dels nostres operadors en el territori i la sensibilitat que tenen envers aquesta situació. Moltes gràcies, Laia. I en aquest sentit també dir que ja ho vam fer, i ahir també l'ACI va jugar un paper molt important, formació a tots els agents que formen part d'aquesta xarxa. Que van fer formació a la pròpia ACI, als locals, als restaurants, en el vídeo ho veureu, o amb els taxis in situ en la parada, que algú de vosaltres també vau cobrir la notícia en el seu moment. I ara el que volem fer també en aquest sentit és tots aquests espais segurs, aquests espais violetes, que podem mapear la ciutat d'alguna manera, incorporar-lo también dentro de la aplicación de seguridad ciudadana, y estamos trabajando, es un paso más allá. També en aquest sentit, d'espai públic, el que estem treballant és una campanya, sembla mentida, però tots els estudis ho estan assenyalant, encara costa identificar la violència masclista. Avui hem sacat un vídeo preciós del Consell de les Dones en aquesta direcció, i també volem portar una campanya innovadora al carrer amb frases que siguin identificadores de la violència, perquè les dones posar-la a les portes del col·le, als supermercats, als centres de salut, perquè les dones puguin identificar aquests indicadors de violència i acompanyar-ho de l'activa al seu, com una forma d'apropar l'activa a les dones. En aquest sentit, jo deia l'alcaldessa també, coneixeu bé la CIVA, és un espai de referència, tenim diferents línies d'actuació, una prioritària clarament és l'abordatge, acompanyament, prevenció i atenció a les dones en situació de violència, i amb la situació de confinament també, un dels elements que ha impactat sobre les dones és que ha augmentat el control sobre ellas, el confinamiento, y el confinamiento domiciliario ha convertido muchas casas, muchos hogares en auténticas cárceles para las mujeres. Per tant, totes les dades ens estan indicant que les dones tenien un major control, que no podien accedir al servei, i per tant, per això es van incrementar les trucades telefòniques. Què fem davant d'això nosaltres? Portar la CIVA al carrer, portar la CIVA als barris, portar els serveis allà on estan les dones, apropar les professionals i l'atenció, perquè aquest vincle és fonamental i en moltes ocasions poden salvar vides. Per això, ho assenyalava l'alcaldessa, ja estem en el procés de selecció, a partir de dilluns s'incorporen, a més de totes les professionals que formen part de l'equip, 5 agents liles més que tindran aquesta funció d'anar a tots els barris, als carrers, als comerços, als centres de salut, a poder contactar les dones i poder oferir-los els nostres serveis. En aquest sentit, també hi ha una altra línia molt important per nosaltres, que és la innovació en l'atenció i en la prevenció de les violències masclistes. Ahir l'Observatori, ja ho sabeu, les persones que heu cobrit també la notícia, i ara ho deia l'alcaldessa, van fer informes específics sobre l'impacte de la pandèmia i sobre la violència masclista en particular, per orientar justament les nostres actuacions, i, entre d'altres qüestions, com un element d'innovació importantíssima, perquè penseu que moltes vegades, això sempre és una cruzada, perdonad por la expresión tan bélica, pero de nuestra ciudad, no podemos permitir que las mujeres que están en situación de violencia sigan teniendo, en términos generales, medidas de control o de seguridad que son del siglo XIX. Por eso es importantísimo lo que ahora presentará Faustino Arias, cómo la tecnología puede estar acompañando a las mujeres que están en situación de violencia, cómo podemos utilizar todas las posibilidades que nos permiten las tecnologías, las TIC en este momento, para que las mujeres puedan sentir que están
acompañadas en todo momento. Por eso, uno de los elementos fundamentales de innovación que podemos querer luz en esta roda de premsa és com desenvolupem, despleguem aquest protocol específic dins de l'APP de Seguretat Ciutadana, aquest protocol específic de violència masclista, d'acompanyament a dones en violència masclista. Faustino, que com vulguis. Moltes gràcies, Maribel, alcaldessa, Laia, company Germán. Bon dia a tothom. L'origen d'aquest protocol, com bé ha comentat l'alcaldessa en la seva exposició, sorgeix de l'aplicació de Seguretat Ciutadana que ja tenim engegada des de fa un parell d'anys aproximadament. Aquesta aplicació permet als usuaris i usuàries que es volen donar d'alta en l'aplicació integrar-se en un sistema de forma que tenen un contacte directe amb la policia local i amb l'Ajuntament, en definitiva, del que es tracta. En principi, aquesta funcionalitat depèn de si l'usuari o usuària es vol registrar o no es vol registrar, de forma que tindrà més funcionalitats o no. En aquest moments, i dins del treball conjunt que portem amb el Servei de Polítiques d'Igualtat, amb el Servei de Policia Local i Protecció Civil, doncs volem donar un pas més en aquest servei que s'ofereix a la ciutadania i pensem que en aquest treball conjunt hem volgut posar en marxa el protocol Violeta de l'APP de Seguretat Ciutadana. En què consisteix? El seu funcionament és molt senzill. En un principi està pensat per tota víctima de violència masclista. Des del treball conjunt, insisteixo perquè és un eix vertebrador, que efectuem amb el Servei de Polítiques d'Igualtat, doncs establim un protocol de funcionament de les persones que volem que s'integrin o que pensem que s'han d'integrar en aquest sistema de l'aplicació mòbil. En principi, els criteris serien dones amb hores de protecció en vigor, clar, és evident, situacions d'evident risc per la integritat d'una dona o d'un familiar proper, o qualsevol dona que en un moment donat tingui la sensació, tingui la necessitat d'integrar-se en aquest sistema i que nosaltres, amb el treball conjunt, considerem que s'hagi d'integrar. Una vegada instal·lada l'aplicació al telèfon, s'engega un widget, una icona, que permet que l'usuària, de forma ràpida, de forma immediata, contacti amb els serveis d'emergència, d'urgència de policia local. Aquest sistema té uns elements integradors bàsics. D'una banda, permet la trucada directa, com he comentat. Aquesta trucada directa implica un sistema de geolocalització del telèfon. Això què ens permet? Que des de la sala operativa de la policia local sabem des d'on s'ha fet aquesta trucada. Els telèfons mòbils estan geoposicionats i sabem on la persona on es trobaria fent la trucada en aquell moment. Però pot succeir que aquesta persona, per la situació en la que es trobi, deixi d'estar atenta al mòbil, hagi de sortir corrents, hagi de marxar, s'hagi d'amagar, mil coses que poden ocórrer. Per tant, el sistema permet geoposicionar el recorregut que fa aquesta persona. Això des de la sala ens permet no arribar necessàriament al lloc on es fa la trucada, sinó al lloc on aquesta persona ha pogut amagar-se o ha pogut marxar. I és molt important per donar eficiència al servei, al sistema. També ens permet, com un altre element integrador, l'enviament de missatges push, missatges de tipus massiu. Aquests missatges poden ser per tots els usuaris i usuàries de l'aplicació, a nivell global, per una globalitat de persones, poden ser per usuaris o usuàries amb perfils concrets, com poden ser dones en situació de violència, o poden ser missatges push per persones concretes. Només per una persona que en un moment donat li volem donar un missatge concret. Què ens permeten aquests missatges? Doncs mantenir una relació directa amb la persona o persones que nosaltres considerem i també ens permet enviar consells, mesures d'autoprotecció, qualsevol informació que es vulgui donar de forma d'enviament massiu d'informació. I un altre tercer element integrador és la vinculació entre telèfons. Vincular un telèfon què vol dir? Vincular persones.
Amb això el que aconseguim és que usuaris concrets es puguin vincular de manera que amb un enllaç segur, que nosaltres anomenem Sister Match, o sigui, la nostra germana coincident, doncs podem establir un protocol que aquest protocol, per temes de protecció de dades, s'ha d'assignar i s'ha de vehicular a través de fitxers automatitzats d'informació, però bueno, és un sistema molt senzill i permet que dues persones es puguin vincular de forma que, si hi ha qualsevol problema, doncs tinguis la capacitat de poder trobar a l'altra persona. I és una eina que també és molt important. Ara volia presentar-los un petit vídeo on es reflecteixen aquestes idees que he volgut mostrar i sobretot el tema de la geolocalització, és molt evident, com funciona el protocol des de l'inici d'una trucada i l'enviament d'un missatge push només a una persona, a una víctima, que en aquell moment cita de la teva companyia fins a l'arribada de la patrulla policial, doncs tindrà aquest primer missatge push per dir-li no estàs sola, estem treballant, o sigui, arribarem. I finalment hi ha un missatge push, aprofitant avui amb el dia del 25 de novembre, aprofitant la commemoració del Dia Internacional de l'Erradicació de la Violència contra les Dones, doncs hi ha un missatge push que s'ha enviat de forma massiva a tots els usuaris i usuàries de l'aplicació. Doncs si voleu posar el vídeo. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Faustino. I per tant, tots aquests dispositius amb la finalitat d'oferir un servei d'atenció integral a les dones que estan en situació de violència. Vosaltres també coneixeu i si voleu un dia us fem una visita al CIR que està ubicat aquí a la CIBA. En aquest sentit, com deia l'alcaldessa, per la pròpia filosofia de la CIBA i també per com ha impactat la pandèmia sobre les dones, com dèiem abans, hem ampliat el servei d'atenció i hem creat un servei interdisciplinar que doni resposta als diferents fenòmens que s'estan produint. Què vull dir amb això? Per exemple, hem obert des de 8 del matí a 8 de la tarda sense interrupció. Per què? Perquè a vegades hi ha les franges de migdia que són les franges que les dones els va millor per poder venir a un servei. Hem establert un telèfon d'atenció 24 hores perquè era imprescindible que qualsevol dona en qualsevol moment es pogués posar en contacte amb nosaltres. Hem ampliat els serveis que estem oferint a les dones, però també als seus fills i filles que també han estat grans víctimes d'aquesta violència, d'aquesta pandèmia, que també han estat atrapades i atrapats en aquesta situació, en aquestes llars, amb aquestes mesures i en aquesta violència. Hem ampliat el servei adreçat a joves i adolescents que també estan patint violències masclistes d'una forma molt potent i de diferents manifestacions. Hem ampliat i hem obert el servei d'atenció i acompanyament a les violències sexuals que malauradament és un temazo, perdonen que utilice este término, és un gran tema que està impactant sobre les nostres societats. No parlo de Santa Coloma, parlo globalment i per tant també hem de poder mirar-ho i poder oferir una resposta. Hem ampliat serveis en funció de lo que les pròpies dones ens estaven dient i un d'ells, com ara explicarà Germán, és què passa quan pongo una denúncia, i el procés de posar una denúncia, interposar una denúncia i després el sistema judicial que ja sabem que a vegades és molt dur per les pròpies dones. Per tant, ara Germán explicarà el tema policial, però també hem iniciat un procés d'acompanyament a les dones quan han d'anar al jutjat. Tot un seguit de mesures que puguin donar resposta a aquesta atenció integral que deia Núria i sobretot acompanyar els processos de recuperació. I per això és imprescindible saber què passa quan estàs patint aquesta violència i quan no, has d'interposar una denúncia què passa. I això ens ho explicarà Germán Solà perquè hem incorporat, ara les dones no han d'anar a la comissaria, sinó que en el procés de recuperació treballem conjuntament, treballadores socials, psicòlogues, policia, i
Germán i el resta de companys i companyes que vinguin a la CIVA fan aquest acompanyament policial. Germán, sisplau, i moltes gràcies també per la iniciativa, perquè ell en un moment donat en una conversa ens va dir: ostras, Maribel, ¿y qué te parecería si la policía viniera a la CIVA? Y dice, no, ya sabe, por supuesto, se lo dijimos a nuestra alcaldesa. Bueno, buenos días a todos. Perdón, discúlpenme de entrada porque no estoy acostumbrado a hacer ruedas de prensa, y mucho menos con cámaras y con tanta gente. Soy más gente de interior. Como bien decía Maribel, y decíamos todos un poco, se trata del trabajo multidisciplinar que estamos enfocando hacia la erradicación de las violencias machistas, y dentro de esa colaboración creo que su exponente máximo ha sido poder tener un lugar físico donde la Policía Local de Santa Coloma pueda establecerse aquí en la CIVA con el objeto de poder recoger esas denuncias de esas víctimas y así evitar o minimizar al máximo esa victimización secundaria. Y no solamente eso, sino el hecho de que la víctima no se sienta estigmatizada porque la gente la pueda ver en comisaría, porque tenga que esperarse en la recepción hasta que podamos coger la denuncia, y así facilitar que la víctima presente la denuncia. ¿Cómo lo estamos haciendo por ahora? Generamos o cogemos cita previa, por decirlo de alguna manera, venimos nosotros aquí, nos desplazamos a un lugar de confianza, que es donde las víctimas se sienten cómodas, seguras. Eso nos facilita a nosotros el trabajo a la hora de que la víctima se pueda expresar libremente, y nos facilita a la hora de escribir unas diligencias donde podemos plasmar con máxima objetividad la realidad que está sufriendo la víctima. Y eso lo hacemos gracias a la colaboración que tenemos con los compañeros y las compañeras de la CIVA. Y es que básicamente lo que quería decir sobre todo era no solamente, es más bien un trabajo de proximidad. No es el hecho de que la gente tenga que venir allá a comisaría, sino nosotros desplazarnos a un lugar donde ellas ya han estado, que ellas ya conocen, con profesionales que las conocen, que les facilitan el hecho de declarar. Y no solamente es en la declaración, sino es el asesoramiento previo, es el saber lo que se van a encontrar, la realidad. No queremos engañar a nadie, no queremos vender cosas que no existen, sino explicar la realidad social y la realidad jurídica que hay actualmente en el tema de la violencia de género, para que ellas salgan de aquí, no solamente habiendo presentado esa denuncia y en muchos casos, por suerte, la orden de alejamiento que nosotros también tramitamos, sino salir de aquí con conocimiento de los derechos que tienen y de las opciones de salida que les vamos a poder dar. Entonces, la víctima sale de aquí con una cierta confianza que le facilita luego a la hora de ir a declarar al juzgado, porque no se siente sola. En todo momento está respaldada tanto por nosotros como por los compañeros de la CIVA. Esto se está generando con los compañeros, los grandes profesionales que tenemos también en la policía, que poco a poco vamos a ir formando una formación específica y especial sobre la violencia de género, para que puedan tratar este tipo de hechos delictivos con una visión de género específica a la hora de tratar a las víctimas, que creo que son las más vulnerables y más especiales en este tipo de hechos delictivos. Y creo que poco a poco estamos aportando nuestro granito de arena, como siempre digo a Maribel, y es ir aportando e ir sumando. Muchas gracias. En ese sentido, también decir que con la Policía Local estos son dos elementos innovadores, pero también estamos trabajando todo el tema del acompañamiento a mujeres víctimas de violencia cuando tienen que ir a sus domicilios, que a veces el agresor está allá, todo el tema del asesoramiento en algunos casos, y también la comunicación continua, aunque no se presente una denuncia. En muchas ocasiones le decimos: oye, Germán o Faustino o cualquier compañero de la Policía Local o compañera, mira, tenemos este caso, pensamos que hay una situación de riesgo, y ahí nos coordinamos para de algún modo poder hacer un seguimiento coordinado a esas mujeres para minimizar la posibilidad de que sufran una agresión. Y por último, como decía, para cerrar este ciclo, este proceso de recuperación, darle voz a las grandes protagonistas que son las mujeres. Y por eso nos parecía imprescindible presentar el lunes ese programa de mentoras de mujeres valientes referentes, porque las mujeres que sufren violencia no son sobrevivientes, son mujeres referentes que además son claves en el proceso de recuperación de otras mujeres. No hay mejor ejemplo, ¿no?, de resiliencia que el espejo que te proyecta otra mujer que te dice que sí se puede y que han podido salir. Por tanto, como ven, todas estas medidas forman parte de una, como decía nuestra alcaldesa, de una mirada global, integral e innovadora sobre la prevención y la atención a las mujeres, hijos e hijas y jóvenes en situación de violencia machista. Y ahora estamos a vuestra disposición, a su disposición para la pregunta.
i el que nunca ha dit és que aquesta sigui amb a qualsevol zona de la ciutat que tot i no ser víctima de la violència masclista fa que cosa de aquí i es pugui sentir amenaçada. Sí, clar, és... Clar, en realitat és que la filosofia és que no volem deixar de banda a cap dona. No es tracta de deixar de banda a cap dona, sinó que està pensat per víctimes de violència manifestes, diguéssim, que sí que tenen ordre de protecció, en primer cas, situacions evidents de risc, que encara o no està en tràmit, o sigui, està en tràmit el procediment judicial, però encara no ha conclòs, i les volem incloure, però qualsevol dona que en un moment donat pugui tenir la sensació, pugui, potser treballar a les 5 de la matinada, i aquesta sensació subjectiva que pot tenir, doncs nosaltres la podem considerar i evidentment la podem incloure. Sí, sí. L'aplicació està oberta a tota la ciutadania, a totes les dones, evidentment, però també hem volgut, com deia el Faustino, aquelles que són usuàries del servei i que estan en una situació de major risc, crear també una estructura que pugui donar cobertura i seguretat. Però està oberta a totes les dones. Sí, ya está. Los compañeros in situ, sí, en el espai. Tenemos un despachito abajo. Muy chulo, sí. Sí, la tasca de les agents liles... Un any jo fer aquesta formació de l'autonet, però no perquè tot seguida poder desentallar i haver activat el protocol. En què completa aquesta tasca? Pues és una peça fonamental més en aquest projecte, no? En aquest protocol, en aquesta mirada global, perquè efectivament estan tots aquests serveis, ¿no? Que ara amb les restriccions de la pandèmia algunos han estado abiertos, otros cerrados, y por eso identificar aquellos que están abiertos y reforzarlo, però les agents te permet tenir persones formades, especialitzades al carrer que puguin posar-se en contacte, saps? No només amb serveis i recursos, sinó amb les dones, en la seva quotidianitat, ¿vale? Perquè tots els indicadors, l'estudi que hem fet, però tots els indicadors apunten clarament que la pandèmia el que ha fet és que les dones tinguin menys mobilitat, menys capacitat d'accedir a recursos, menys capacitat de poder gaudir de la ciutat. Per tant, aquestes figures el que fan és, a través de diferents estratègies, jo què sé, per exemple, podem repartir mascaretes com aquestes, que dins hi hagin els telèfons d'atenció i dels serveis. Amb l'excusa de les mascaretes, tu pots entrar en contacte amb aquestes dones, els pots dir que hi ha un servei especialitzat, pots dir que hi ha un telèfon que et poden trucar quan vulguin, pots fer no només una tasca de prevenció més genérica, sino, ¿sabes? Mano a mano, directo. ¿Dónde están las mujeres? Los CAP, en los supermercados, en el mercado, pues allí que vamos, ¿sabéis? Perquè és imprescindible, perquè els serveis han de trencar les parets d'alguna manera. No podem esperar que les dones vinguin. Ja venen algunes, però hi ha moltes que no. Per tant, és un canvi de filosofia. És treure els serveis i les professionals al carrer, allà on estan les dones. Porque si no, ya moltes que no podrán arribar. Esto, por ejemplo, la prensa hace mucho eco a veces, ¿no? Cuando analizáis perfiles. Es evidente que a algunos servicios solo llegan algunas mujeres, ¿no? Por muchos elementos que estan ahí interseccionando. Per tant, què tenen que fer les administracions? O què fa Santa Coloma, en aquest cas, que només ho fa Santa Coloma? Doncs anem a treure el servei al carrer. I això és la figura de les agents liles, que anirà acompanyada, evidentment, amb professionals del nostre equip, amb psicòlogues, que també puguin donar resposta a les situacions que puguis trobar. Perquè igual solo haces sensibilización, pero igual también te encuentras con una mujer que se te derrumba en este momento, ¿sabes? Hay que tener capacitat de sempre, qualsevol protocol, i aquest ha estat sempre la directriu de la nostra alcaldessa, mai ha de ser un paper només. Darrere sempre ha d'haver professionals i serveis i recursos. Bueno, estem ara en el procés de selecció. Han treballat en temes de gènere, però nosaltres li farem una formació ad hoc, perquè a més està dins d'un programa de donar també
tiene un doble objetivo, que es insertar en el mundo laboral a las mujeres que están en situación de atur. ¿Sí? Y por eso siempre les agents d'IRAS aniran acompanyades també de les nostres professionals. Sí, són dones que estan a l'atur. En aquest cas també és una acció positiva en aquest sentit, perquè ja sabeu que l'atur ha impactat també més en temps de pandèmia sobre les dones i, per tant, tenim un doble objectiu: insertar les dones en el mercat laboral, que puguin tenir una independència econòmica i, a més, treballar en la prevenció. Per finalitzar, la trobada, gràcies